Esperem, la Nolia s'aixecarà, tu no pateixis. Venga, un dos us col·locat i l'altre col·locat. És aquí, Tarro, és aquí. Para, Txell. Aixecador sobre quins. Ara, quarts, us entra l'aixecador. Un, dos, un peu. Aixecador col·locat. Tarro, ja has fet la teva feina. És un univers d'estímuls. Les olors, el contacte físic, la música... Ho veig com algo molt bonic, però en el moment de fer el castell és el preu que pagues per fer l'art dels castellers. Quan es descoordina i realment no hi ha una connexió entre tothom, és quan els castells comencen a tindre problemes. Uf. És una societat, una microsocietat perfecta. És una forma de vida, pel compromís que t'implica amb el grup. Us necessitem a tots al 400%, però no la força de cap! És ben bé una història d'amor. El que passa és que és una història d'amor que inclou tot un col·lectiu.